Bona tarda. President, alcalde, autoritats. Ara que ho veurem més en qualitat, ho desincronitzar, per tant, no ho citarem cap. Amigues, amics. A veure, és un plaer per mi presentar, precisament en el primer acte d'aquesta trobada, una personalitat molt singular. Alguns ja la coneixeu, d'altres la coneixereu, perquè si té una virtut ja només per això valdria la pena que avui precisament estigués aquí, és perquè parla clar i té les idees molt clares. Avui en dia això ja es trenca. A part dels continguts ben valents, que manifesten les seves tesis. Jo volia començar, per anar molt breu, serà una presentació molt senzilla, molt sintètica. La doctora Teresa Forcades, germana Teresa, parlarà mitja hora, després farem un col·loqui d'aproximadament 15-20 minuts, perquè així organitzem tots els nostres rellotges i el nostre timing. Abans de res, jo volia aplaudir la valentia dels organitzadors de la trobada a l'assumir que la crisi no és només, que diríem, una gran fallida del sistema financer general, per dir-ho d'una manera esquemàtica, sinó que respon també a una greu crisi de valor. Com l'amic i president Ramon Roca li agrada dir, diu en una entrevista publicada avui, sense ètica, ho diu així l'entrevista d'avui, una empresa tendeix a desaparèixer. No només això, en d'altres ocasions també he sentit dir que sense ètica no hi ha possibilitat d'educació dins del sistema productiu. Per això l'ètica està a la base de l'economia i d'aquí uns minuts veureu quines són les fortes implicacions que això suposa. I un doble aplaudiment encara per escollir, per tractar aquest tema, a la veu més valenta que s'ha atrevit a realitzar molt dures crítiques contra els abusos de les indústries que s'allunyen del que diríem l'interès social en les seves activitats farmacèutiques, però també alimentàries i d'altres. Aquesta valentia li ha provocat a la doctora Teresa alguns problemes, com ella diu, en algun lloc del seu lloc d'internet, en algun congrés fins i tot se li va vetar la seva participació per pressió de la indústria, cosa que els periodistes, com sabeu, estan molt habituats a patir també. Bé, llicenciada en Medicina, especialitzada en Medicina Interna per la Universitat de Nova York, a Buffalo, teòloga, el Màster of Divinity a la Universitat de Harvard, és també doctora en Salut Pública i té el doctorat en Teologia Trinitària Clàssica. És monja en el monestir de Sant Benet de Montserrat, des de 1997, i ha publicat diversos llibres, tots d'un abast ben polèmic, com són els crims de les grans companyies farmacèutiques, la teologia feminista en la història, és una altra de les variants de la projecció de la personalitat de tres mujeres, o la, no sé si ho ha publicat o no, l'americanització, s'ha publicat ja, no? Hi ha un moment que no se sent veu i es veuen l'ou. La desmedicalització, que és la logia de la creació de fàrmacs o patologies i dones arbitràries i inútils. Com veiem, una lluita per denunciar sempre l'abús, l'arbitrarietat i defensar el mateix temps de l'economia. Es va constituir, ja estic acabant, amb una celebritat mediàtica, no us ho recordareu, arran les seves crítiques, sobretot
formulars a través d'un vídeo que va fer per internet. Ara les seves crítiques, com dic, a la indústria farmacèutica i a la psicosi interessada, creada per la gripa, per afavorir les campanyes de vacunació. Va ser, com a periodista, per aquest testimoni, la primera veu que jo vaig sentir que en coherència, amb força i valentia, denunciant a l'Organització Mundial de la Salut l'alarmisme que s'estava creant i que, lògicament, afavoria els contractes a la precisió massiva d'una vacunació que després es va revelar inútil. Bé, tampoc està bé les seves crítiques, sobretot la seva desconfiança manifestada en la suposada independència dels mitjans de comunicació. Li agraeix aquesta crítica perquè està fonamentada, encara que potser no tant, potser més discutible en el cas, vaig veure que s'hi va concentrar molt directament de la intervenció a Líbia, no? Que l'arriba qualificar de, no sé si és exacte o no, d'assassinat premeditat o alguna cosa així. Bé, com veieu, és una dona valenta, preparada i sobretot amb la convicció d'un arrelament en uns postulats ètics, en uns valors que són els que li donen clarividència, lucidesa i força a l'hora de efectuar els seus plantejaments. Benvinguda, doncs, a la trobada, que també aplega gent de coratge, liberal i generós. Moltes gràcies. Doncs gràcies a l'organització d'aquest congrés per haver-me convidat a parlar i doncs, a tots vostès per ser avui aquí. Començaré citant amb un filòsof que potser alguns de vostès coneixen. És un filòsof contemporani que es diu Slavoj Žižek. I aquest filòsof, una de les seves molt abundants publicacions, perquè és alguna cosa és a més original en el seu pensament, és prolífic en les publicacions, doncs ja ho ha repetit en diverses de les seves obres, el comentari següent amb el qual voldria obrir avui aquesta intervenció. Žižek ens parla del moment actual com un moment especialment obert, en el sentit que sobretot de que som una generació, potser la primera, podríem dir que no té límits en allò que és capaç d'imaginar com a futur immediat de la humanitat. I això es pot concretar en diferents exemples. Un seria, per exemple, per molta gent, molts dels nostres contemporanis, no resulta una hipòtesi descabellada o és una hipòtesi plausible pensar que en el breu període d'uns 50 anys potser la humanitat ja no estigui habitant aquest planeta Terra, doncs que coneixem com el nostre hàbitat des que hi ha humanitat, perquè potser, no ho sabem, hi pot haver una catàstrofe, un conflicte nuclear, aquests llums han d'estar encesos tota l'estona. És com un escenari, això, i aquests han d'estar... Dels més forts, eh? Que es pot apagar algun d'aquests dos llums? Focos aquests. Els focos aquests laterals. No sé, provem un on quedaria. Jo el segueixo, però sí. No pots apagar. Sí, però... Lluerna una mica. Una mica d'interrogació. No m'hi do, això. Sí, per vostès també. No sembla que estiguin fent el tercer grau. Realment, perquè jo vostès eren i no els veia. Que a vegades que em mirava cap allà, quan em lluernava i encara hi veia. El tercer grau vindrà a l'hora de l'hora. Està bé, està bé. En aquest cas encara, però, que sigui d'un focus, doncs diria que podem imaginar, potser en 30, 50 anys, que no estiguem habitant aquest planeta. I on serem? Potser no hi som. Això per molta gent és una hipòtesi plausible, perquè l'amenaça de la tercera guerra nuclear, doncs, o la guerra mundial, que seria guerra nuclear, doncs no seria la primera que l'anomenaria. Però potser sí que existeix una humanitat, però potser la contaminació, alguna també catàstrofe arribat, a fer inviable la vida a la superfície del planeta, potser estarem a sota dels oceans, hi ha tecnologia que ja està estudiant aquesta possibilitat, o potser estarem en una base, en l'espai, una plataforma, en l'espai sideral. Això, plausible, no plausible, però possible. Imaginar-ho, òbviament que ho és, per al nostre moment històric.
No només en l'àmbit de quin serà l'hàbitat possible en tot termini de la humanitat, sinó en àmbits encara més interessants o més novedosos, com podria ser imaginar tota la cultura cyborg, que vol dir pensar la persona humana ja no amb aquells dons que Déu a la natura li ha donat en quant a capacitat, sinó la possibilitat de cada vegada tenir una interacció més íntima amb la tecnologia, però amb la tecnologia biomèdica aplicada al propi cos. Avui en dia és obvi que hi ha persones que porten marcapassos i això no és cap novetat, hi ha persones que porten desfibriladors i, per què no, s'està estudiant i potser ja serà possible que aquest procés de diàlisi que fem a fora del cos sigui també possible fer-ho en el propi organisme. O sigui, comporti la màquina de diàlisi incorporada i això seria un ronyó artificial. O, i aquí venen les hipòtesis més agosarades, per què no suplir algunes de les obsessions del cervell per tant, les funcions superiors, el microordinador, ens posem un microordinador i anem tots, jo vull ara com té la meva germana, però si no anem amb el portàtil, la majoria de gent, portant-lo amunt i avall, home, pesa una mica, que a vegades pesa menys, però per què no aconseguir que fossin tan petits, doncs que els tinguem implantats directament i que els podem dirigir la paraula, com ja passa amb alguns ordinadors, tu li dius una sèrie d'ordres verbals i l'ordinador et fa cas si està programat per això. Doncs per què no pensar una unió cada vegada més íntima entre la tècnica i el que seria doncs, aquesta dotació humana natural. També en l'àmbit sexual hi ha hipòtesis d'arribar a poder, per exemple, pensar en un tipus de manipulació a nivell sexual que aconseguís que una mateixa persona pogués tenir òrgans femenins i masculins, com ocorre amb algunes espècies en la natura, i per tant que es pugui autofecundar. Tot això són exemples per realment donar testimoni de fins on arriba aquesta obertura mental que sembla que caracteritza el nostre moment històric i les persones que en aquest moment històric vivim. Però aquí ve el punt que volia destacar d'aquesta reflexió de Gigi, que és rellevant per la nostra conferència d'avui, però tota aquesta capacitat imaginativa inaudita per unes generacions anteriors, tota aquesta possibilitat d'obrir-se allò que fins ara encara no coneixem, allò que encara no és possible. Un conveni d'empresaris, diríem, doncs, és especialment rellevant per l'anomenar aquesta capacitat de veure allò que encara no existeix. Tot això, ens diu Gigi, resulta que esdevé col·lapsat, es col·lapsa o es fa absolutament impossible per les persones contemporànies quan es tracta d'imaginar una alternativa a què? Al sistema capitalista. Això és la crítica que hi fa. I realment això és una possibilitat o és una realitat? Jo crec que constatable és cert. Tot és com si es col·lapsés la possibilitat de l'espai imaginatiu quan un diu una alternativa al sistema capitalista que tots sabem que té els seus problemes i a continuació doncs, voldré detallar des del punt de vista ètic quins tres àmbits em sembla que ens poden ajudar a concretar aquests problemes, però abans de fer-ho m'ha interessat obrir aquesta intervenció precisament remarcant això, que això ho deixo a la consideració de cadascú. És desitjable una alternativa al capitalista, al capitalisme? Això evidentment és una pregunta rellevant, però la intervenció fins ara se centra en un punt previ. És pensable, ens permetem mentalment de pensar-la, de considerar la hipòtesi possible que potser existeixi una forma distinta d'organitzar-nos social i econòmicament, una forma distinta, evidentment, amb la plausibilitat de ser millor, que si ho demostrés, aleshores seria l'impuls suficient per canviar aquest sistema, no d'una forma cosmètica o superficial, sinó en profunditat. Existeix o no existeix aquesta incapacitat de l'espai imaginatiu? Si existeix, això en si mateix, per una persona de mentalitat oberta i empresària hauria de ser, penso molt clar, si no existeix la possibilitat d'imaginar aquestes alternatives, això és un signe d'alienació mental. Tu no pots imaginar, és com si, i permetreu l'exemple, doncs jo visc en un monestir, jo em puc imaginar almenys la possibilitat de sortir-ne. Doncs hi pot haver la realitat antropològica que això no sigui impossible. Jo estic casat, tinc una casada, tinc un matrimoni, tinc un determinat entorn social en aquest moment, em puc imaginar un entorn distint? Doncs a vegades la resposta és sincera, que no tinc aquesta capacitat. Doncs això normalment en psicologia en diem un estat d'alienació. I només té valor l'opció, per exemple, que jo estigui en un monestir, perquè a ser possible per mi imaginar una alternativa, jo continuo en aquesta opció fidel al llarg del temps, mantenint-me, doncs, en el meu cas, en la vida monàstica.
o en una vida de parella on continua, però no perquè ja ha perdut la capacitat d'imaginar una alternativa, o les ganes o la força, sinó perquè opta per allò d'una forma renovada. Les persones humanes, al final parlaré d'antropologia, estem fetes precisament per ser, en llenguatge teològic en diem homo, aquest homo inclou homes i dones, barons i dones, homo viator, és a dir, en marxa. Pelegrinatge, no és una cosa d'estar estancats, i aquest estar en marxa, aquest caràcter dinàmic que ens constitueix en allò que tenim de més excel·lent la humanitat, és precisament el que es constata en moments que ens fem aquest tipus de preguntes. Jo puc imaginar la diferència en la meva estat vital o en el moment en què visc, i també com a societat podem imaginar una alternativa, no cosmètica sinó radical, en el sistema econòmic que coneixem i que doncs, sabem no només ara, que parlem d'aquesta crisi, sinó que des del seu inici ha tingut uns costos o uns danys col·laterals, o el nom que li vulguin donar, eufemístic, doncs que són des del punt de vista ètic escandalosos. Dit això, fet aquesta introducció, m'agradaria començar aquests tres punts que he preparat per poder avaluar èticament alguns aspectes, sembla, centrals d'aquest sistema capitalista. El primer punt seria la noció de mercat, noció central, en el pensament i en la praxi capitalista, una noció de mercat que, com saben, doncs l'economista Adam Smith ens parla d'aquesta mà invisible i sembla que encara avui en dia, i ara més amb aquesta com neo-ofensiva, neoliberal, torni a posar sobre la taula aquesta possibilitat de pensar el mercat com lliure en el sentit de no regulat i no només la possibilitat de pensar-lo així, sinó la bondat de pensar-lo així. Aquesta noció de mercat i de regulació del mercat jo crec que és avaluable èticament en dos nivells. El primer seria què volem dir quan parlem de mercat lliure i ha existit mai un mercat que realment es pugui dir lliure. És obvi que dintre del mercat hi haurà moviments i possibilitats i esdeveniments que no són previstos per ningú i això forma part del que són les persones que en darrer terme són els agents actius dintre d'una economia, sigui de mercat o quina sigui. Això és obvi, que hi ha moltes coses que s'escapen del control. Però això no és el mateix que dir que el mercat actual, des de l'inici del capitalisme, ha estat mai un mercat lliure, és a dir, un mercat sense regulació. La fal·làcia de la llibertat del mercat, el que fa a la pràctica, és que ens oculta la pregunta crítica i la recerca sistemàtica sobre quines són aquestes regulacions, on es produeixen aquestes decisions regulatòries del mercat, i avui en dia podem dir el mercat a nivell global, qui pren aquestes decisions, qui regula en aquests que les prenen, qui les coneix a la bestreta i qui té control sobre les conseqüències d'aquestes decisions, qui té la responsabilitat d'aquestes decisions a tots els nivells. Jo conec, com ha dit a la introducció i com potser alguns de vostès saben, el tema de la gran indústria doncs, que té a veure amb l'àmbit mèdic, que és el meu àmbit professional, i sobretot doncs, les multinacionals que es dediquen a comerciar amb els medicaments. En aquest àmbit, només els posaré un exemple, va ser l'any 1991, jo a la carrera vaig acabar la llicenciatura l'any 1990, i durant tots els 6 anys que va durar la carrera, que la vaig fer a l'Hospital Clínic de Barcelona, doncs, els números que manejàvem per poder determinar si una persona tenia hipertensió o no, eren 160 mil·límetres de mercuri de pressió sistòlica, o sigui, allò de l'alta i la baixa, no? La màxima i la mínima, doncs durant la carrera que vaig estudiar, era de 16-10, o sigui, 160 mil·límetres de mercuri per dalt i 100 mil·límetres de mercuri per baix, la màxima i la mínima, això es considerava una pressió arterial dintre dels límits de la normalitat. Com saben, segurament molts de vostès per experiència pròpia, si van a fer-se un xequeig mèdic ara, si estan a 160, se'ls esvararan. Els que els atinguin mèdicament els diran que això està greu i que hem de fer alguna intervenció. Per què? Perquè els números que avui en dia es consideren el límit màxim de la normalitat de la pressió arterial són no 160 i 10 o 100, sinó 140 i 90, o sigui, 14 al dia normalment. Bé, sembla que és una decisió, diríem al principi, se suposa, podríem suposar, presa des de criteris mèdics objectius i doncs que deu tenir una rellevància, però potser és difícil de mesurar-la. No, aquesta rellevància, com es va prendre aquesta decisió, això es coneix, i aquesta decisió a Alemanya, que és el lloc on ho he estudiat, es va prendre l'any 1991, o sigui, un any després que jo acabés la carrera, hi va haver una reunió
i es va decidir que, com a criteri per salut pública en tot Alemanya, i evidentment a l'estat espanyol això ho tenia igual, es passaria del 160 a 100 al 14-9 actual. Això va significar que de la nit al dia, el dia que van signar des del Ministeri de Salut aquesta, diríem, conclusió, aquesta nova directiva de salut pública d'Alemanya, de la nit al dia, a Alemanya hi va haver 20 milions de persones que van passar d'estar sanes a estar malaltes. La hipertensió sabem que no és una malaltia, per això gairebé que ens en oblidem, és només un factor de risc, però com que quan hi ha hipertensió darrere hi ha un consell que a vegades és dietètic o d'exercici, però que moltes vegades, això no ho sabran per experiència pròpia, ara no ho faré, però podria fer una pregunta, quants de vostès prenen medicació per la hipertensió? No els veuríem, i segurament no, jo quedaria bastant, em sembla plausible, que el 50% de la sala doncs, ho pugui estar bé. Perquè aquestes són les proporcions doncs, de gent medicada per hipertensió en els àmbits on vostès es mouen. 20 milions de persones significa un mercat potencial per la companyia o les companyies, que n'hi ha més d'una, que produeixen medicaments hipertensors que fan perfectament comprensible des d'un punt de vista de lògica empresarial que aquestes companyies hagin tingut un gran interès en finançar estudis que puguin demostrar que aquests valors de 16-10 eren massa generosos i que, per tant, puguin acabar fonamentant una decisió en salut pública que sigui més restrictiva i que ampliï el seu mercat potencial. Aquí hi ha, per tant, un mercat, que és aquest de les farmacèutiques, clarament lligat a una activitat reguladora, que en aquest cas és activitat reguladora estatal, i una activitat reguladora estatal clarament vinculada a una activitat científica d'investigació que necessita aquest finançament. I un finançament que ve donat per la mateixa indústria que espera beneficiar-se d'aquest resultat, sinó qui finançarà aquests estudis, si no és doncs, amb la motivació de tenir-ne un benefici. No sé si m'he explicat amb això, però això seria un exemple que em sembla obvi que quan parlem de mercat i parlem de mercat lliure, doncs ens hem de situar en aquest context ampli. I evidentment això seria criticable des d'un punt de vista ètic per raons òbvies. Les persones que acabaran prenent medicaments basant-se en uns estudis dels quals no podem confirmar la seva objectivitat o la seva fiabilitat perquè estan fets no des d'una instància independent, sinó amb uns interessos clars, i aquí, perquè acabem d'entendre el context de què parlo, no és obligatori avui en dia, quan ets un investigador mèdic, publicar els estudis que no t'interessa publicar. O sigui que un grup d'investigació pot fer 20 estudis per demostrar que la pressió arterial de 160 és negativa per la salut i 19 li poden sortir que no és de negativa. I un, el que sigui, perquè hi ha moltes variables en ciència, li pot sortir que sí que ho és. Doncs aquest grup d'investigadors, avui en dia, a tot el món està perfectament legitimat a publicar només qui l'estudi que li interessa i a no dir que n'ha fet 19 abans. M'explico amb això també? Per tant, això torna a ser una pràctica no ètica, però que va vinculada directament en què estem parlant quan parlem d'aquest mercat. Però hi ha un altre factor que directament incideix doncs, no només en la indústria farmacèutica, sinó en general, i aquest seria l'any 94, si no m'equivoco, és quan es crea la OMC, l'Organització Mundial del Comerç. I l'OMC es crea en el moment en què la globalització doncs ja comença a ser una realitat i es crea amb una finalitat molt clara, si es veuen les decisions que han pres, i jo torno a conèixer les que afecten l'àmbit farmacèutic i sé que són extrapolables, es crea clarament amb l'objectiu de defensar els interessos, perquè aquests són els que fomenten aquesta organització, del gran capital d'aquell moment, que en part segueix sent doncs, el mateix avui en dia, el 2012. L'OMC és, per tant, una instància reguladora que ens dirà què és possible i què no és possible a nivell del mercat internacional, que regularà en el cas mèdic les patents i que prohibirà que una llei que era des de l'any 1970 a la Índia, que permetia en un país amb una incidència de pobresa i unes necessitats de salut pública tan precàries com encara és la Índia avui en dia amb els seus 1.000 milions d'habitants, des de l'any 70 tenia el dret, reconegut pel seu Parlament, a fabricar genèrics quan els necessitava per un problema de salut pública que fos una emergència nacional. La OMC, creada l'any 94, una de les primeres directrius que va donar és eliminar aquest dret que tenien alguns països, entre els quals la Índia el podia exercir perquè si tu li dones aquest dret en un país que no té indústria, doncs ja et diràs d'on treu els genèrics. O sigui, no hi ha cap altre país que els pugui fabricar mentre està el medicament protegit per una patent.
Per tant, a Índia tenia, havia passat al seu Parlament aquesta llei a l'any 70 perquè tenia una indústria potent que donava feina a mig milió de persones perquè tenia seus subsidiàries a altres països com Tailàndia i que era capaç de fabricar els genèrics dels medicaments que tractaven patologies que eren emergència nacional en el seu territori, com per exemple serien els antiretrovirals per la sida. Això era des de l'any 70, això avui en dia ja no és així, la Índia ja no ho pot fer i no ho pot fer per què? Perquè es va crear una Organització Mundial del Comerç l'any 94, que entre altres decisions, totes orientades cap a la defensa d'aquests interessos, va fer impossible això per pressió internacional, per legislació supranacional. Això torna a ser un exemple, sembla que es veu clar, perquè no, si vull cobrir-lo altre, ja hauré de passar al següent punt, però penso que s'ha entès quines són les preguntes de tipus ètic que fan que sigui un eufemisme o una burla parlar de llibertat en el mercat. És obvi que si el mercat està constituït per també, no només els productes, sinó els consumidors i també els productors i per tant també els treballadors, tenim avui en dia una situació internacional on les mercaderies i les grans empreses que es deslocalitzen cada vegada ho tenen més fàcil per poder operar a nivell internacional. Els treballadors, no. Els treballadors amb les lleis d'immigració endurides i amb els problemes de poder legalitzar un cop arribat en el país, que acull com a immigrant, es vehiculen o es mouen les mercaderies, es mou el gran capital, òbviament, i es mouen, es deslocalitzen les empreses, els treballadors cada vegada més es controlen el seu moviment. No formen part els treballadors del que anomenem mercat en el sentit ampli, del que configura la possibilitat de poder obrir o de poder considerar lliure un sistema d'oferta i de demanda realment oberta. Aquest torna a ser un dels interrogants importants des del punt de vista d'una crítica ètica del mercat tal com la tenim avui en dia. Passa un segon punt, primer la noció de mercat, el segon seria el marc global en el que situem el que seria el sistema econòmic i socioeconòmic i socioeconòmico-cultural que anomenem capitalisme. El marc del màxim benefici. És un marc que, òbviament, ha estat aminorat o que ha estat compensat parcialment per això que dèiem les teories keynesianes d'aquest també economista, almenys en el seu àmbit europeu, fins fa poc encara parlàvem de capitalisme salvatge a la zona doncs, dels Estats Units, però en l'àmbit europeu parlàvem d'un capitalisme d'estat del benestar que reconeixia que el màxim benefici no pot ser que no volem crear unes societats on el màxim benefici sigui l'últim marc de presa de decisions. Per què? Doncs perquè això ens crea unes societats no igualitàries, unes societats intrínsecament violentes i això no és un marc per la prosperitat ni econòmica ni humana, sinó que el que fa és que cada vegada hi hagi més diferències entre rics i pobres perquè no compensa el què? Doncs per una banda els talents naturals, no tothom neix amb la mateixa intel·ligència i ho pot dir, mira, doncs no ho pot dir. El marc capitalista, si se l'entén com a marc global o el màxim benefici, estem entenent que si un neix amb més talents, doncs ho sento, que ha nascut amb menys, però que això no té la societat cap responsabilitat per compensar-ho. Un pot néixer extraordinàriament amb molts talents i intel·ligència, però pot tenir una desgràcia, pot tenir una malaltia, pot tenir doncs, un accident, doncs ho sento. En el marc del capitalisme salvatge, això també és el com que la societat decideix lliurement no tenir culpa. Per què? Doncs perquè li sembla que és millor organitzar-se segons el criteri, el marc últim, del màxim benefici i permetre que això sigui l'últim criteri per prendre decisions a nivell social i a nivell polític. Totes aquestes compensacions de l'estat del benestar que han costat sang i revolucions i que han costat, doncs, s'ha pagat un preu al llarg del segle XX per aconseguir-les, això és el que s'està desmantellant en aquests 10-20 anys darrers que anomenem d'ofensiva neoliberal. Una ofensiva que ha començat a criticar aquesta intervenció de l'Estat, perquè, òbviament, aquestes funcions de distribució de riquesa o de compensació de les desigualtats naturals o generals per al llarg d'una biografia i al llarg d'una evolució social, això que ho fa hi ha una instància encarregada, hi pot haver ONGs o hi pot haver entitats caritatives que ho facin, però no estem parlant d'això, perquè això sempre hi serà, sempre tu pots lliurement, el marc capitalista no exclou la caritat.
El marc capitalista potser se n'enriu de la caritat, però de fet viu i ha sobreviscut tots aquests anys perquè hi ha hagut persones i institucions que han fet aquesta tasca supletòria caritativa. I aquesta és la crítica com a filòsof. Doncs que si algú vol aprofundir en els temes que estic ara enumerant, li recomano, és un filòsof contemporani que ara viu, que es diu Enrique Dussel, i que aquest és com fundador d'una cosa que es diu la filosofia de l'alliberament, i que doncs ell considera que la doctrina social de l'Església, amb tota la seva càrrega humanista i el seu interès doncs, per compensar les desigualtats del capitalisme, de fet el que fa és perllongar-lo, aquest sistema que té unes fallades de base. I perllonga per què? Doncs perquè posa tirites i en canvi permet que hi hagi que es generin aquestes desigualtats i no qüestionen l'origen d'aquestes desigualtats. Doncs, si algú li interessa, pot aprofundir en Dussel la seva aproximació, però el que és cert és que tenim, com deia, en aquests darrers anys un desmantellament d'aquests mecanismes compensatoris. Evidentment, el tema de les pensions i d'unes pensions que siguin veritablement viables, que no siguin unes pensions que impossibiliten la dignitat, la vida digna de la persona i que siguin segures i que siguin proporcionals al que la persona ha invertit o com ha treballat al llarg de la seva vida. Evidentment, el tema de que hi hagi una sèrie d'experiències o d'àmbits de la vida comú i de la vida personal que quedin fora de l'especulació, com és tot el tema de l'educació, entesa com a dret, la salut, entesa com un dret, la vivenda, entesa com un dret, i també, que sembla obvi, però que això ha hagut d'estar declarat com un dret, va ser, crec, també el 94, seria el menjar, l'alimentació entesa com un dret, no només de les criatures, que és obvi, sinó també entesa com un dret de les persones per poder protegir tots aquells àmbits en els quals la persona pot quedar en situació de precarietat. Tot això, aquestes compensacions del marc capitalista del màxim benefici, com dic i com sabem, s'estan no només desmantellant de forma pràctica, sinó també hi ha un discurs dominant, o que comença a ser dominant en certes instàncies, de desvalorització del que representa, del guany i de l'avenç que representa, que una societat es doti a si mateixa d'aquestes estructures capaces d'assegurar o de reconèixer la dignitat. Queden dos? Doncs passa al tercer punt. El tercer punt seria, o sigui, aquest del marc, primer el mercat, segons és el marc del capitalisme, i el tercer punt seria el punt més pròpiament antropològic, des del qual també és interessant fer una crítica en el sistema capitalista. Aquest punt antropològic el voldria formular de la forma següent. Nosaltres, en el que és l'anàlisi crítica del capitalisme, entenem que aquest capitalisme es basa en un mecanisme tan senzill com el fet que una persona pugui tenir o crear una empresa, que vol dir doncs, que hi hagi altres persones que treballin per aquesta primera persona. I tu tens els teus treballadors o les teves treballadores, i vol dir doncs, que tu pagues a unes persones perquè aquestes persones et cedeixin, dit no, en termes d'anàlisi marxista, et cedeixin la seva força de treball. Llavors la persona ven, diríem, la seva capacitat de treball, no tota, però sí amb les hores que s'hagi estipulat en aquest contracte. Tu, a través d'aquest contracte, el que aconsegueixes és poder tenir un benefici del treball d'aquesta altra persona, i amb aquest benefici, tu, un cop li has pagat el sou, que és el que s'ha estipulat entre aquests dos contractants, tens el dret, diríem, a gaudir del benefici del marge, de benefici que tu et quedi. Això és el que tu esperes i busques com a capitalista quan tu montes la teva empresa. Des d'un punt de vista antropològic, aquí hi ha evidentment una anàlisi que ara no tindrem temps de fer, però que doncs, també si algú li interessa hi ha molts autors que això van aprofundir. Què ocorre quan hi ha aquest tipus de relació contractual, sobretot quan no està regulat o pactat, quin és el marge èticament tolerable? És a dir, jo puc llogar, per exemple, això, hi va haver una discussió amb una reunió de bats que hi havia el director del Deutsche Bank, resulta que és amic de la infantesa del que és avui en dia el prefecte, l'abat prefecte de tots els benedictins del món. I el va convidar a una trobada de bats que hi va haver fa 20 anys. I per casualitat jo estava en aquesta trobada de bats, no perquè sigui abat, sinó perquè feia de traductora. I traduïa de l'anglès al castellà, em sembla. I em va tocar traduir la conferència d'aquest director, ex-director, i aleshores del Deutsche Bank. I em va agafar mal de panxa el tema de traducció, perquè el senyor deia coses com
Quin absurd que és avaluar amb criteris ètics el fet que una persona pugui estar treballant tot el dia per un dòlar, per exemple. Si el que has de fer és mirar a l'entorn d'aquella persona, quan cobra. Si tu no la llogues, aquella persona, que viu en un país del tercer món, aquella persona què tindria? Zero. Doncs si tu vas i la llogues per un dòlar, encara que estàs treballant la persona 10 hores al dia per un dòlar, això és ètic. Per què? Perquè és el context d'aquella persona. Va eliminar absolutament de la seva anàlisi el fet que tu, amb aquell dòlar o amb aquelles 10 hores de treball d'aquella persona del tercer món, tu en guanyes 2.000 i li pagues un. Bueno, però això és ser un bon capitalista, no? Això és haver-ho fet molt bé, perquè tu t'has sabut moure i has anat a parar amb una, que aquella persona la beneficies, perquè resulta que sense tu cobraria zero, no? Doncs tu li dones un dòlar i encara menja. I tu, evidentment, en guanyes 1.000. Quin problema hi ha amb això? Que no és això precisament el que convencions com aquestes, no ho sé, però escoles de negoci t'han d'ensenyar a fer. Això, com que he d'acabar, ho deixo així com obert, i al final voldria llegir, per acabar, he portat aquí el llibre de la litúrgia de les hores del monestir, perquè dimecres, ara aquesta setmana estem llegint a matines les lectures del llibre de Job, i hi va haver una que vaig pensar, mira, el dijous la portaré per llegir-la. I ara us llegeixo aquest fragment, si algú li interessa buscar-lo, és el llibre de Job, capítol 31, i Job diu així: si he desatès el dret del meu servent i de la meva serventa en els moments de fricció amb mi, què podria fer quan Déu em judiqués? Què li respondria quan ell demanés comptes? És un mateix el que ens ha format a ells i a mi, a les entranyes de les nostres mares. Si m'he negat mai a satisfer els desigs dels pobres i he deixat que les llàgrimes consumissin els ulls de les viudes, si menjava sol el meu pa sense compartir-lo amb els orfes, quan a mi Déu m'ha pujat com un pare, m'ha guiat des del dia que vaig néixer, si he vist algú morint-se de fred per manca d'abric, o un pobre sense roba per cobrir-se i no ha acabat beneint-me en sentir el seu cos calent amb la llana dels meus ramats, si mai he amenaçat un innocent quan jo tenia a favor meu els tribunals, que se'm desllorigui l'espatlla i se'm separi el braç del cos. El terror de Déu em cauria a sobre i no podria aguantar aquell cop de Déu. Podríem dir que Job no és que sigui una anàlisi estructural molt profunda, el que fa aquí, no són estat els termes de la meva intervenció, però sí que vull acabar amb les paraules de Job perquè crec que contenen la crux, no?, l'ús de la qüestió ètica i capitalisme. I és aquest mirar l'altre que fa Job en aquest fragment, no com un estrany, no com una possibilitat d'explotació de benefici o de guany, no com un instrument dels meus objectius, sinó sempre com un, ni tan sols com un, diria, un company de camí, sinó com fa Job aquí, com un germà, com un igual i com algú a qui el millor sistema de què ens podem dotar, i això ho hem de fer entre tots, a nivell social i a nivell econòmic, serà aquell que de marc tingui no el màxim benefici, sinó el reconeixement d'aquesta germanor conjunta que ens fa tots a tots que pertanyen en això que anomenem una humanitat i en relació a la qual tenim no només el dret, sinó sobretot el deure de donar resposta. Moltes gràcies. Les multinacionals o el Vaticà? Per tant, una simplificació.
sí. A mi em fan més por les multinacionals, diguéssim, perquè de moment, no? Que això, com ho deia, això em penso que el puc respondre amb el que va respondre Stalin, em sembla. Va dir Stalin, crec que ho va respondre en un anunci o en Churchill, no sé exacte l'anècdota com va, potser algú la sap, però crec que era, no sé si era Churchill, que parlava amb Stalin i li deia això, el poder del Vaticà, i Stalin va preguntar que quantes divisions tenia el Vaticà, no? Divisions de l'exèrcit. Hi ha hagut èpoques històriques quan el Vaticà, quan el poder eclesial tenia, l'exèrcit tenia canons o tenia l'equivalent als botons atòmics actuals. Avui en dia no els té i, per tant, jo crec que la resposta és clara, fa més por, claríssimament, el poder econòmic desfermat, transnacional, i que penso que la dada és que les 500 empreses més importants en facturació, clar, del planeta, empreses avui en dia no seran empreses, no? Les companyies, perquè la majoria no són empreses ni fabriquen res, en cas només fan això de l'economia del casino, doncs, clar, 500 empreses, organitzacions, doncs més riques del planeta, tenen un conjunt de guanys que equival al 51% del producte global mundial brut. O sigui que mouen el 51% de la riquesa del planeta, només 500 companyies. Això em fa molta més por. Hi ha unes quantes preguntes, de manera sintètica que els hi formulo, intento ocupar-ne algunes. Per exemple, com arreglar un sistema pervers controlat per les jerarquies polítiques. No acaben d'entendre la lletra, fàctiques, eclesiàstiques també, que estan, que són clarament pervertides. Aquesta la podríem també unir amb aquesta altra. Pensa que s'han de jutjar i fer retornar els béns malversats els responsables de la crisi de la banca espanyola, per exemple, unifiquem aquest punt. Doncs començo per la segona, perquè la primera era el com, i ja la faig després, perquè la segona és creu que, i la resposta és òbvia, creu que s'han de tornar o s'han d'exigir, no?, aquest retorn d'aquests fons malversats. Doncs òbviament que crec que és fonamental no acceptar la legitimitat d'aquest endeutament que avui en dia doncs, està afectant de forma tan greu o progressiva, no? Que ja tenim els casos de Grècia i també d'Itàlia i que en l'estat espanyol llegia ahir, perquè m'ho va passar una de les germanes del monestir, la germana Regina, diu, ara fas aquella conferència i diu, mira't això, a veure si et serveix. I doncs vostès ja ho hauran llegit, però m'ho va passar aquella germana Regina, i és l'opinió o les declaracions que va fer Jan Ziegler, que és aquest assessor, ell és el vicepresident actualment, el vicepresident de la Comissió Assessora de la Comissió dels Drets Humans de les Nacions Unides, Jan Ziegler. I aquest senyor que és sociòleg, catedràtic de Sociologia, emèrit de la Sorbona i també de Ginebra, és doctor en Economia i doctor en Dret, va fer les següents declaracions, això, aquestes que tinc jo són el mes de maig d'enguany, per tant, fa res, no fa ni un mes, va dir que a Espanya faríem bé no acceptant, no reconeixent de cap manera, o sigui, fent el mateix que ha fet Rafael Correa a l'Equador, que ja seria hora que prenguéssim exemple d'alguns d'aquests països de l'àrea de la Revolució Bolivariana, en el que és la seva, valorar la seva sobirania i saber què és defensar els seus drets. Rafael Correa a l'Equador, què ha fet? És analitzar històricament quin és l'origen d'aquest deute extern. I analitzar històricament, no serà el que ho faci Rafael Correa, perquè tothom ho sap, el Banc Mundial i el Fons Monetari Internacional, tothom ho sap, que aquest deute va ser contret per governants corruptes, en el cas de l'Equador, que no havien estat escollits democràticament, i que, per tant, de forma il·legítima, van pactar en contra dels interessos del seu país. Després van marxar del govern, no sé si estan a Miami o on estan, però ara és tota la població de l'Equador a la qual el Banc Mundial li exigeix que respongui del deute que van contriure aquests governants corruptes, que a més en molts casos van ser col·locats en manera de militar precisament pels mateixos poders fàctics que després es presenten a l'Equador. O sigui, això és tan clar que el cas de l'Equador s'ha plantat i no la paga aquest deute, i evidentment què faràs amb un país que no paga això? Això es pot fer, ho ha fet l'Equador, i no un personatge perifèric sortit de les tenibles de nocions, sinó aquest senyor vicepresident de la Comissió Assessora del Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides, creu, i ho creu seriosament, això no és una metàfora, jo ho crec tal qual, i aquí ho dic també per veure si s'animen vostès a secundar aquesta proposta, de no reconèixer aquest deute. I no reconèixer-lo, vol dir literalment el que això significa.
política i, per tant, no acceptar una situació que ens convertiria doncs, en la mateixa situació que coneixem bé dels països, l'endeutament o aquest dia, el deute extern dels països llatinoamericans, que és que aporten un percentatge impossible, excessiu del seu producte interior brut, de la seva producció de riquesa, per pagar el deute i el que aconsegueixin només és pagar parcialment els interessos. Amb la qual cosa, any rere any, el seu deute creix. Doncs si volem anar cap aquí, ja hi ja hem començat, ja hem fet passos. Però Ziegler no ho diu de broma, diu, això ja estic responent també de prenents i totes dues, com ho arreglaria? Doncs jo crec que ho hem d'arreglar, prenent, diríem, aquest retornar, aquesta sobirania, aquesta capacitat de decisió. Ziegler ens aconsella i ho fa realment ocupar els bancs i nacionalitzar els bancs i no admetre, no acceptar aquest deute extern. I altres països com Islàndia, el que hem fet és, doncs, com que tenim governants que sí que els hem escollit democràticament, però que no estan actuant en funció dels interessos de la població, sinó en funció dels interessos d'aquests capitals estrangers, doncs simplement és no acceptar aquesta incompatibilitat o aquesta manca de correspondència entre la promesa electoral i el compliment un cop s'està en el govern. Això deslegitima el govern. Perdoni, que m'estic allargant, però només molt breument. Com és que ens hem acostumat a dir, fins i tot ho diem com una brometa, dir, ah, mira, és que aquest polític no està fent el que havia promès. I ja, mira, l'altre dia t'hi volia dir, home, però tu encara vas il·lusa per la vida, perquè tu t'ho creus, que hi ha algú que ho faci, ha, ha, fi, fi. Doncs això és una situació extrema d'alarma social. Què significa això? Estem parlant de democràcia o cada dia buida la paraula democràcia? Si això és una cosa que ha esdevingut normal, que una cosa sigui programa electoral, en el qual el polític, òbviament, diu el que la gent vol sentir. Després l'escolla que fa completament el contrari. I com que ja ho sabem, no passa res. Doncs molt bé, això se li diu democràcia absolutament falsa. No pot ser democràcia organitzada així. De la manera més discreta possible, si tot que estem fora de temps, hi ha una pregunta que no em resisteixo a unificar-la amb d'altres, perquè és clara, directa i d'alguna manera recull l'experiència empresarial del dia a dia enfront plantejaments més filosòfics. L'experiència actual de molts empresaris és que estem lluitant per pagar els sous cada mes i per guanyar un mínim benefici que ens faci, que no ens faci, però tancar el negoci i perdre tot el nostre patrimoni. No ho veu ètic, això? No ho veu ètic, home. Aquest és, jo no he pogut desenvolupar només el tema de del benefici, d'aquesta plusvàlua, de què significa explotar o abusar, però he posat un exemple molt clar, és pagar un dòlar i guanyar-ne 1.000. Si algú d'aquí està fent això, doncs jo crec que no se l'ha d'aplaudir, sinó que se li ha de fer un toc d'atenció per la eticitat del seu comportament. Ara, si un, com diu aquest senyor, que està intentant és mantenir la viabilitat del negoci, doncs m'ho dic, és el mateix que fem els del monestir, que també som empresaris. Tenim una botigueta de ceràmica i tenim un senyor que ens fa els pots de ceràmica que nosaltres no podem fer. El disseny és nostre. O sigui que nosaltres som empresaris, tenim una empresa familiar, es diu Zelda, tenim un taller de ceràmica i com que no donem l'abast amb les comandes, doncs tenim un centre de fora, potser hi ha dues persones que ens ajuden. I llavors aquesta persona li hem de pagar el sou, no? Doncs intentem pagar un sou digne, intentem que el negoci no se'ns col·lapsi, per qual cosa hem de tenir un marge de beneficis perquè, entre altres coses, d'això mengem. Òbviament que això és perfectament compatible amb aquest marc canviant del qual estava al·ludint i que he començat dient podem imaginar un sistema distint? Això no té res a veure amb la manca de compensacions o la manca de contraprestacions o de crítica en el que seria el marc del màxim benefici, perquè tu pots perfectament pensar un sistema que defensi tots aquests drets bàsics, que asseguri l'educació, que la tregui de l'especulació del mercat, que tregui la sanitat de l'especulació. És que això ja ho teníem, però d'altra banda, no ens anava gens malament. No ens anava gens malament. Aquest desmantellament ha vingut perquè la gent començava a estar massa contents. I això no pot ser perquè la gent està contents, comencen a tenir, diríem, idees que van contra de segons quins interessos. Per tant, treure totes aquestes beneficis del que seria el mercat i a més no ens posem límits en la capacitat d'imaginar una societat molt més solidària. Per què ens ho creiem? Que la motivació més important de les persones pel seu enginy, per la seva capacitat d'innovació, per la seva creativitat són els diners. Has vist? On t'ho diu això? Això és veritat no del país, això és veritat de vostès. Cada un dels que estan aquí a la sala reflexiona i pensa i diu sí, sí, és que jo si no m'ensenyen el bitlletet, jo no me'l fixo. Són altres coses que els fan moure vostès personalment a cadascú.
si descobreixen que això tenen a veure amb l'apreciació sincera dels col·legues, que tenen a veure amb una capacitat de major reconeixement, que tenen a veure amb coses que no són directament l'acumulació de bitllets, si per vostès és així, perquè pel veí ha de ser d'una altra manera. I no podem pensar en una societat que no estigui basada en el lucre, en què el que mou la gent i el que fa que pensin i que innovin és només els diners. Dues reflexions i dues preguntes finals, amb això acabaríem, que tot unificat. El capitalisme ha imaginat les seves alternatives al llarg de tot el segle XX. Ha tingut paradigmes confrontats que han anat fracassant. La pregunta que jo barrejo i ajunto és quin seria el seu model ideal societari. Proposaria que com es fa o és norma la religió musulmana, és una altra qüestió, és prohibir l'usura, els interessos en els moviments financers internacionals i fins i tot en l'economia domèstica, respondríem així al capitalisme? Quina conseqüència hauria de tenir la gent que ha tingut una conducta negligent amb els mercats o amb la població, ja siguin desfals, malversació de fons, etc. etc. De qui és la responsabilitat iniciar la reflexió sobre el canvi del capitalisme? Déu-n'hi-do. Primer parlàvem d'aquest espai imaginari que he estat dient, doncs que ja tenim experiències, no? Tenim el socialisme real, el socialisme soviètic, hi ha hagut estatalismes que s'han demostrat sistemes, doncs, anava a dir, més, és com en l'imaginari col·lectiu ens imaginem, no? El sistema més pervers, però potser hauríem de sempre fer la reflexió, i no defensaré en absolut l'estalinisme ni aquest socialisme real soviètic, tot el que ha significat la pèrdua de llibertats i de control social i de repressió, però aquesta comparació amb el que és el sistema capitalista no ens hem d'oblidar que no la podem fer sense fer la mirada global. I la mirada global significa no només mirar els països europeus com els hi ha anat mentre han estat en aquest règim de capitalisme social i democràtic, sinó mirar com ha anat i les dades també aquestes com les que deia l'home, però penso que en els darrers 30 anys el decalatge que hi ha hagut entre rics i pobres en l'àrea, evidentment, de domini capitalista ha estat augmentat, multiplicat, no sé si per 2 de 30, no sé vostès si ho coneixen, i com vostè sap molt bé, tenim avui en dia una situació mundial en la qual hi ha producció d'aliments per capaç d'alimentar a 12.000 milions de persones, i no som pas en el planeta 12.000 milions de persones, a la Terra som una mica més de 6.000 milions de persones, és a dir, la meitat dels que és possible alimentar no en un futur, sinó avui. I què està passant? Que hi ha 1.000 milions de persones que passen fam en el planeta i 34 milions de persones que moren, literalment moren de gana. Això, aquest cicle, no moren, són assassinats. Perquè això està planejat i jo no sé si la companyia Goldman Sachs seria la que va tenir aquesta primera idea de començar a especular en el mercat financer amb les matèries primeres dels industrials. Fins aleshores estan fora del mercat especulatiu. Això és especular amb l'arròs, amb el vi, començar a especular amb aquestes matèries primeres alimentàries ha significat que han triplicat els valors d'aquestes matèries primeres en uns pocs anys. I això vol dir que milions de persones han passat a gruixir els que passen fam i els que moren en aquesta mort programada, que no hauríem de dir l'eufemisme morir de fam, sinó com plausible doncs, aquest assassinat. El model, no? Unes preguntes de quin model... És que no pots estar aquí. Jo abans he nomenat Rafael Correa, he nomenat aquests països bolivarians perquè ja sé que tenen molt mala premsa en el nostre país i si l'única informació que hi ha d'aquest és la que arriba aquí als mitjans de comunicació, doncs segurament pensaria, com pensa la majoria de vostès, que hagin populista, que hagin buscat doncs, el temps, el part dels patroles, els vells de Venezuela, que no tenen cap més interès. Però pensin que abans has parlat dels mitjans de comunicació, doncs no fa pas, quan ja fa uns anys que vaig estar a Sevilla, i a Sevilla algunes persones suposadament ocultes i doncs, persones de les quals es pot esperar que estiguin ben informades, i en un moment de la conversa amb aquests amics de Sevilla em van dir és que clar, Catalunya és una llàstima que no es pugui parlar en castellà. I això és una anècdota real. Jo vaig dir, no, vostès ho tenen molt mal confós això. Òbviament, no només es pot parlar en castellà a Catalunya, és que la majoria de gent que viu a Catalunya parla habitualment en castellà. Doncs va ser impossible. En el transcurs d'aquella breu conversa, convèncer unes persones que viuen a Sevilla, que està a 600 quilòmetres, d'aquí? Sí, una mica més. Doncs
les persones que viuen a 1.000 quilòmetres d'aquí, convèncer-los d'una realitat social que és pròpia per als que viuen aquí. Doncs imagini-se si aquesta possibilitat de manipulació d'informació és real o no, quan la distància és molt més gran. Però bé, en aquest context, la pressuposició no és que ja saben què és el socialisme bolivarià, que és el títol que li donen, sinó que precisament no ho saben. L'espai imaginatiu és seriós, no és per mi, com a teòloga i com a metgessa, és obvi que aquest no és el meu àmbit, diríem, on jo tinc cap experiència més que per compartir la reflexió ètica que els he fet avui, i aquest és l'interès de l'espai imaginatiu, que pensar que és possible. Com es concreta? Home, per això vinc aquí xerrant vostès, que això ho han de fer vostès. Això s'ha de començar, sobretot, des dels qui estan actius en l'àmbit econòmic, però no només apel en aquesta capacitat de resposta d'un grup d'empresaris com són vostès, però amb Ziegler, quan Ziegler parla d'ocupar els bancs i de nacionalitzar, no està parlant d'estimular els empresaris a fer-ho, sinó que està parlant del teixit de la societat en conjunt. Per tant, com es fa? Es fa prenent consciència que això és urgent i que ens hi juguem tot el benestar dels fills i el propi i el futur immediat. I quines alternatives econòmiques hi ha? El primer, com els he volgut dir en aquesta conferència, és ens posem a pensar sobre alternatives o ja tenim això bloquejat? Si algú té bloquejat, em remeto el que he dit al principi. Moltes gràcies, doctora Forcades, germana Teresa, per posar, diguem, un nivell molt alt de reflexió ètica a l'inici d'aquesta trobada.